Bona nit. A l'informatiu d'avui parlarem de la manifestació celebrada el passat diumenge a Barcelona en suport dels càrrecs electes que tenen causes obertes relacionades amb el procés sobiranista. L'Ajuntament de Cardedeu no va poder assistir de manera oficial, però ha deixat clar el seu suport envers els motius de la concentració. També parlarem de la visita del secretari de Migració de la Generalitat. Oriol Amorós es va trobar a l'Ajuntament amb diferents associacions vinculades a l'ajuda als refugiats en un acte obert a tots els veïns de Cardedeu. I a la secció de Cultura parlarem de la darrera aula de cultura celebrada aquest dimarts. La tresiana Victòria Molins va oferir una conferència al Centre Cultural on va explicar en què consisteix la seva tasca social al barri del Raval de Barcelona. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Més de 80.000 persones, segons la Guàrdia Urbana de Barcelona, van participar diumenge passat a la concentració convocada en suport als càrrecs electes que tenen causes obertes pel procés sobiranista. A la concentració van assistir personalitats com Carme Forcadell, Artur Mas o l'alcaldessa de Berga, Montserrat Venturós. Des de l'Ajuntament de Cardedeu, tot i que no s'hi va poder assistir de manera oficial per la coincidència amb altres actes de caire municipal, sí que s'ha volgut deixar totalment clar que es dona suport a les causes de la concentració. Milers de persones han participat a la concentració convocada a les Fonts de Montjuïc de Barcelona en suport dels càrrecs electes investigats per diferents causes relacionades amb el procés sobiranista. La concentració, sota el lema «Per la democràcia defensem les nostres institucions», ha estat convocada per l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural i l'Associació de Municipis per la Independència. La presidenta de l'AMI, Neus Lloveres, ha qualificat d'inacceptable el gran nombre de processos oberts contra dirigents polítics i ajuntaments i ha acusat el govern espanyol de fer joc brut. Des de l'Ajuntament de Cardedeu, tot i que no es va poder assistir de manera oficial, sí que s'ha volgut deixar clar que recolza el moviment i que no es pot permetre aquesta persecució. Bé, s'ha convertit en un esforç mediàtic. No ens fa por, no ens fa por que sigui una caça de bruixes, perquè creiem que la força dels municipis han demostrat que hi serem i que hi serem tots de cop i poden caçar bruixes o poden intentar caçar bruixes, però no arribaran, no tindran prou força per anorrear la quantitat d'ajuntaments que direm que no tenim por i que seguim endavant. Entre els assistents a la manifestació, molts dels polítics amb causes obertes per la seva implicació en el procés. La presidenta del Parlament, Carme Forcadell, l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, l'exvicepresidenta, Joana Ortega, els exconsellers Irene Rigau i Francesc Homs, així com l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, i del regidor de Vic, Joan Coma. El secretari de Migracions de la Generalitat de Catalunya, Oriol Amorós, va visitar la setmana passada a Cardedeu en un acte que es va celebrar a la Sala de les Columnes de l'Ajuntament per tal d'explicar quines tasques s'estan realitzant des de la Generalitat pel que fa a l'ajuda als refugiats. Associacions com Cardedeu Acull o Baix Montseny Acull van poder intercanviar opinions sobre com consideren que s'estan duent a terme totes aquestes tasques. Les entitats van poder mostrar la seva indignació pel que consideren que és una falta de propostes reals davant totes les accions que ells estan realitzant per poder rebre els municipis refugiats. La situació que viuen els refugiats en l'actualitat s'ha convertit en un debat de caire internacional que genera la indignació de les associacions de cooperació internacional i de la ciutadania en general. Amb l'objectiu de debatre la situació actual d'aquests refugiats i la forma de canalitzar les ajudes, el secretari de Migracions de la Generalitat de Catalunya, Oriol Amorós, es trobava aquesta setmana amb associacions del Vallès Oriental i Baix Montseny vinculades a l'ajuda dels refugiats. Durant l'acte a l'Ajuntament de Cardedeu, Oriol Amorós ha criticat les dificultats que genera la burocràcia, especialment per part del govern central, tenint en compte el caràcter d'urgència de la situació. No és tan difícil salvar aquestes vides. No és impossible. I no s'estan posant els mitjans.
A més, hi ha una sèrie de casos que hi ha ONGs catalanes, voluntaris catalans, que ens han identificat de nens que se'ls han diagnosticat malalties que pel nostre sistema sanitari són fàcils de curar, que tenim els noms, els cognoms, i estan a Basilica, alguns d'ells, que és un camp que coneixen molts refugiats catalans, perquè són estan els que estaven d'Idomeni, que, per tant, sabem on estan, sabem el nom, el tenen des del mes de juny i no han mogut un dit. Davant la situació de bloqueig que genera la burocràcia i la distribució de competències, Amorós ha plantejat la possibilitat de tirar endavant en un futur proper un projecte propi d'acollida basat en el suport del govern de la Generalitat, juntament amb l'acció de voluntaris formats que puguin acollir a casa pròpia. Fa uns dies ens arribaven des de l'altra banda de l'Atlàntic els resultats de les eleccions que otorgaven la victòria a Donald Trump i el posaven al capdavant dels Estats Units. Polèmica victòria per part d'un polític que ha sigut acusat en diverses ocasions de masclista i xenòfob. Des de Televisió de Cardedeu hem volgut parlar amb els cardedeuencs i saber si han seguit aquestes eleccions i si consideren que ens afecten d'alguna manera. Les he seguit per televisió. Doncs sí, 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 una miqueta sí que les he seguides perquè, bueno, suposo que fan tanta propaganda i els Estats Units és una cosa que, no sé, ens emmirillem o critiquem, o, però sí, sí, que vaig mirar-ho molt. Sí, bueno, un poco por la tele. Sí, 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 seguit, sí. Doncs que tenen una transcendència internacional evident i que estem una mica tots tristos, bueno, tots no, però la majoria dels demòcrates estem tristos perquè ha pujat al govern un personatge que més aviat és un pallasso, que no un polític, no té res de polític, de fet. Aquest home, vés a saber com té el cap. Jo el que vull és que arreglin-lo d'aquí. Bueno, a lo mejor hace cosa buena, a lo mejor como no puede hacer nada, ¿no? Como dicen todos, porque de política este hombre me parece que, por lo que he escuchado, no tiene nada. Bueno, a veure, és una cosa que ningú s'esperava, però al final ha sigut el que ha de ser, perquè la Hillary no tenia, no? No tenia moltes papetes per guanyar, l'altre candidat tampoc és que fos molt bo, però bueno, entre els dos dolents que hi havia, la gent ha volgut que fos ell i, no? Ha guanyat al final Donald Trump. Doncs pot afectar Catalunya també, sobretot, doncs perquè no deixa de ser un de les persones més importants del món, estarà en l'equip directiu del món, juntament amb l'anglesa, la Theresa May, el Putin, el xinès, i són uns personatges tots ells molt sinistres que estaran al front del món. Jo crec que aquestes coses a tothom ens pot afectar, però bueno, ja veurem. No, jo crec que no, eh? Jo crec que a partir d'això este hombre és otra història al que podem comparar el d'aquí. Bueno, té moltes polítiques antisistema, polítiques molt estranyes, perquè a vegades és més de dreta, s'agafa més d'esquerres, que si vol fer un mur amb la... No? Però ell és un economista i té moltes empreses. La veritat és que no sé què podia fer. És que, de fet, són tan influents en el món del diner, diguéssim, que segur que sí que deu, en algun sector li deu perjudicar, suposo. Dijous passat s'inaugurava a Cardedeu el centre Business Cardedeu, un espai on es poden tirar endavant propostes emprenedores presentant projectes de negoci. L'espai ofereix despatxos de lloguer i servei de coworking, on emprenedors que comparteixen una mateixa zona de treball poden intercanviar idees i iniciatives sense haver de fer front a grans despeses. El passat dijous, 11 de novembre, es va inaugurar el centre Business de Cardedeu, un centre que gaudeix de diferents espais de treball adaptats a les necessitats de diverses feines de cadascú. Hi trobem despatxos disponibles per a llogar-los. A més, ofereixen servei coworking, on es poden reunir diversos professionals i intercanviar idees i iniciatives sense haver de fer front a grans despeses. La nostra voluntat és crear un grup de gent que s'ajudi mútuament i que en un espai pugui tenir internet, tenir serveis com fotocopiadora, bueno, tot tipus de serveis per poder treballar, i no gent que només necessita poc espai. Ha sigut un esdeveniment on han exposat tots els projectes de les empreses instal·lades i les presentacions les han fet els professionals que hi formen part. També va assistir el doctor Albert Vinyals com a convidat especial, que va fer una xerrada molt interessant sobre com aprendre a posicionar-nos en la ment del consumidor. Per finalitzar, van preparar un càtering on tots plegats parlaven per comentar possibles idees.
Divendres passat, l'espai Carles Agmor de l'estació És Allà inaugurava una nova exposició de gravats del pintor Patricio Vélez. L'exposició En el bosque, inspirada en els boscos d'Equador i de Brasil, està formada per 26 gravats i es podrà visitar fins al proper 24 de novembre. Durant la inauguració, l'autor dels gravats, Patricio Vélez, va poder compartir amb els assistents molt del procés creatiu que el va portar a acabar aquesta col·lecció. Els boscos i paisatges del seu Equador natal, junt amb molts dels altres espais naturals visitats a l'Amazones, han estat la font d'inspiració de la col·lecció En el bosque, de Patricio Vélez. Un conjunt de 26 gravats, realitzats entre els anys 93 i 96, que es pot visitar fins al 24 de novembre a l'espai d'art L'Estació és allà. El tret especial d'aquests gravats és la tècnica utilitzada amb la punta seca, que no permet correccions i deixa plasmada la primera intenció de l'artista. L'autor ha explicat durant la inauguració de l'exposició que també en ocasions el gravat s'iniciava en el mateix lloc del paisatge a reproduir, tot i que la feina més complexa es realitzava posteriorment en estudi. En aquella època jo hice varios viajes, estuve en Ecuador, que es el país donde nací, y luego viajé al Brasil, estuve por la Amazonia, y finalmente, cuando llegué a Río de Janeiro, empecé a grabar estas pequeñas planchas, que son pues más o menos de 16, 18 centímetros por 25. Son pequeños grabados hechos directamente sobre el cobre con la punta seca, con aquellas ventajas o aquella incentivo, aquella emoción, ¿no?, que da el trabajar directamente sobre la plancha, sin necesidad de trazados preliminares, de tal manera que el grabado, pues ya sale definitivo. Digamos que línea que se hace, línea que se queda. L'autor ja ha anunciat que properament tornarà a visitar Cardedeu per realitzar unes formacions programades de dibuix per a joves, on es treballarà especialment les tècniques vinculades a l'espontaneïtat. De moment ens haurem de conformar en visitar la seva exposició a l'espai Carles Agmor, espai que porta el nom de l'escriptor català mort al gener d'aquest any, amb qui Vélez guardava una bona amistat i a qui li ha volgut dedicar la seva obra. A l'Aula de Cultura d'aquesta setmana hem pogut conèixer la Victòria Molins, la religiosa tresiana del barri del Raval, que dedica el seu dia a dia a ajudar persones marginades socialment. La Victòria fa anys que ha deixat de portar l'hàbit, ja que així, segons ella, es mostra més propera a la gent. Durant la conferència ha volgut deixar clara la diferència entre pobresa i marginació i ha ajudat a entendre a la gent què podem fer nosaltres per tal d'ajudar les persones en risc d'exclusió social. Una nova aula de cultura dedicada a un nom femení. És la Victòria Molins, teresiana, que passa els seus dies treballant per als que més ho necessiten al barri del Raval. Allà comparteix pis amb altres germanes i a través de l'associació Acollida i Esperança i l'obra social Santa Lluïsa de Marillac acompanya persones ja excloses socialment en el seu procés de reintegració social. Una mirada als exclosos de la societat, així es titula la conferència. La Victòria tracta el tema de l'exclusió i la marginació social amb una mirada individual de persona a persona. Cada cas en el que treballa és diferent i, per tant, cal adaptar-se en funció de les diferents necessitats. La conferenciant, però, deia literalment que diu més el codi postal que el codi genètic, fent referència al Raval, un barri en què assegura que no hi ha pobresa, sinó marginació. Entre altres, la Victòria ha estat 5 anys acompanyant un jove a la presó. Ara tot just començarà una nova etapa en la que ella també estarà present. Acaba de sortir un noi, sí, avui precisament, ja l'han donat els permisos últims per estar al tercer grau. Bueno, doncs aquest noi he anat veient que podia estar, perquè és jove i no té família, podia estar en un centre. Doncs durant els permisos que ha tingut, ha vingut allà, hem fet un procés i ara, quan sortirà, doncs estarà uns anys fins que ell ja tingui un treball. O sigui, no hi ha un temps definit, és el temps que cada un necessita per sortir de la seva marginació. Un cop el jove hagi refet la seva vida, quedarà una bona amistat entre ell i la Victòria. El Ball del Bot és una dansa típica de Mallorca i el grup Esclafits i Castanyetes, arribats d'Artà, es van encarregar dissabte de traslladar aquest ball tradicional a la plaça Joan Alsina. Des de 6:45 de la tarda, la plaça es va anar omplint de gent amb ganes de conèixer aquesta dansa tradicional i d'altres més experts que ja la coneixien. Coincidint amb la visita del Cor de Palma, que actuava aquella mateixa nit a l'església de Santa Maria, durant unes hores Cardedeu es va omplir d'aire de les Balears.
Esclafits i Castanyetes és un grup d'Artà, Mallorca, amb un recorregut de més de 30 anys que es dedica a donar a conèixer la música popular de l'illa. La plaça Joan Alsina de Cardedeu es va convertir per unes hores en la seu d'aquest grup, que va aconseguir fer que els cardedeuencs s'unissin al Ball de Bot, dansa popular de Mallorca, durant una bona estona. Els mallorquins que recorren l'illa i altres comunitats autònomes per ensenyar les seves arrels culturals no acostumen a fer ballades obertes a altres pobles fora de les Balears, però aquest cop van fer una excepció. Hi ha una lota, una Mireia, que ella va estar un parell d'anys a Mallorca, va estar 6 anys a Mallorca i va aprendre a ballar allà, i ara va ensenyar aquí. I érem una ballada oberta que tocàvem i ella m'ho va dir més si volíem venir a tocar aquí. I nosaltres encantats i vam venir, vam dir que sí i avui som aquí. Cardances és l'entitat que s'ha encarregat d'organitzar aquesta ballada popular mensual que normalment es fa a Sant Corneli o a l'antiga fàbrica tèxtil Rase. Però que, degut a les obres, aquest cop s'ha canviat la localització. Avui fem la ballada mensual, cada mes fem una ballada i procurem que sempre siguin danses molt variades. La propera ballada es farà el cap de setmana de la Fira de Nadal, al desembre, a la plaça Anselm Clavé. Els Premis Butaca són un dels reconeixements amb més prestigi dins del món del teatre, uns premis que destaquen especialment pel fet que els guanyadors els escolleixen els espectadors i no un jurat especialitzat. Aquest any, fins a 3 cardedeuencs han estat nominats als Premis Butaca, uns premis que a més podrem veure en directe per televisió de Cardedeu el proper mes de desembre. Els Premis Butaca es poden considerar actualment un dels guardons de referència del món del teatre a Catalunya. Aquests guardons van néixer amb l'objectiu de crear uns premis escollits exclusivament pels espectadors. Fins al proper dimecres 16 de novembre, els espectadors poden enregistrar les seves votacions a través de la pàgina web oficial dels Premis Butaca. Entre els nominats, fins a 3 cardedeuencs en les diferents categories. L'actor Oriol Genís, nominat a millor actor pel seu monòleg a Vespres de la Beata Verge, valora especialment aquest reconeixement, d'on destaca que la primera selecció ja ha estat realitzada per una comissió d'espectadors que han d'haver vist com a mínim 36 representacions. Sí, els Premis Butaca tenen aquesta particularitat i tenen aquesta virtut, no?, al mateix temps. O sigui, el fet que el públic sigui el que esculli tant els nominats com les persones que finalment tindran el premi, jo crec que això per nosaltres és una cosa que està molt bé, perquè el fet de ser uns premis populars, no?, que d'alguna manera els escull aquesta gent, que són els que ens alimenten, els que van al teatre ens alimenten en els dos termes, no?, els sentits. Si van al teatre també ens ajuden a cobrar un sou, i a més ens alimenten espiritualment el públic, no?, ens alimenten amb el seu coratge, els seus aplaudiments, la seva connexió amb la nostra feina. Xavier Ripoll, dins la categoria de millor actor de repartiment, i Lluc Castells, per l'escenografia, són els altres dos cardedeuencs que també han estat seleccionats en aquesta primera volta. Els premis es resoldran en una gala el dia 19 de desembre a la Sala Apolo de Barcelona, gala que serà retransmesa en directe a través de la xarxa de televisions locals. Dissabte al vespre, el Cor de Palma i l'agrupació coral cardedeuenca celebraven un concert conjunt després dels intercanvis realitzats entre les dues corals. Durant l'espectacle, els cors van retre homenatge al canadenc Leonard Cohen, mort als 82 anys la passada setmana. Amb la cançó Aleluia es va oferir un emotiu comiat per part de les dues corals que van omplir l'església de Santa Maria. Entre aplaudiments començava el concert de la Coral de Palma en la seva visita a Cardedeu. Les veus dels coristes van ressonar entre les parets de l'església de la vila, plena a vessar un dissabte al vespre. L'agrupació coral cardedeuenca obria amb 3 cançons que donarien pas a un concert amb un repertori complet de la coral convidada. És el cor de mestres cantaires, format majoritàriament per mestres i professors, i forma part d'una gran família coral de la Universitat de les Illes Balears. Coneixem quina va ser la motivació que el curs escolar 99-2000 els va portar a formar la coral. Un poc la finalitat era donar peu a les inquietuds de molts mestres i professionals de l'educació, no just en l'àmbit musical, però sobretot, i sobretot també per donar un poc de marge a el que és la formació vocal, a la descoberta de músiques, tant nostres com d'arreu del món, i a través de la música complementar la formació que tenim. El concert és fruit d'un intercanvi en motiu del centenari de la Coral Cardedeuenca. Va ser una proposta de l'agrupació local que va agradar al cor de mestres cantaires. Van dir que tenien ganes de fer un intercanvi
Mos va encantar la idea i a més hem lligat perquè també gent amateur que també s'haig una vegada en la setmana però que té gust per la música i per rigor i per la feina amb equip. I la veritat és que hem estat molt a gust. Va ser primer la coral cardedeuenca que va visitar Palma el mes de maig. Durant la seva curta estada van poder visitar els llocs més emblemàtics de la ciutat. Nosaltres al matí ens vam portar també a fer tot un recorregut pel centre de Palma, que va estar molt bé, vam anar a la catedral, vam fer tot un vol per al centre històric, la Llotja, a més amb un cantaire d'ells que és professor d'història, per tant també vam anar molt ben acompanyats i molt ben guiats. Diumenge els anfitrions, abans d'acomiadar-se, van acompanyar els turistes a fer la ruta modernista en col·laboració amb el Museu Arxiu Tomàs Balvell, una visita guiada en què van poder conèixer una mica més sobre Cardedeu. El moviment noucentista és molt present al nostre poble i mostra d'això és el cementiri de Cardedeu, construït per Manuel Raspall entre 1919 i 1921. Diumenge al matí es va realitzar una passejada guiada organitzada pel Museu Arxiu Tomàs Balvell per tal de conèixer tots els racons d'aquest emblemàtic espai. Si obrim les portes del cementiri de Cardedeu i hi entrem, veurem que no és un cementiri qualsevol. Construït per l'arquitecte Manuel Joaquim Raspall entre els anys 1919 i 1921, mostra la transició del modernisme al noucentisme, amb la integració de diferents elements i materials arquitectònics, com per exemple la pedra, típica del modernisme, i la incorporació d'elements antics, les bandes llombardes i els capitells del romànic. Això és el que van explicar els membres del Museu Arxiu Tomàs Balvell a les persones que van participar en la passejada guiada pel cementiri noucentista de Cardedeu, molt característic i especial pels elements que incorpora. Aquest cementiri té d'especial que és una mica una joia del que seria la transició del modernisme al noucentisme. I com a nivell arquitectònic és molt interessant perquè la seva forma octogonal permet que estiguis on t'estiguis del cementiri puguis contemplar la seva totalitat. Per altre cantó, això també ajuda a poder-ho fer aquesta visió global de lo que és el cementiri, el fet de que estigui integrat a la pendent, diguéssim, del bosc. Més coses curioses d'aquest cementiri són, per exemple, que l'arquitecte va construir la majoria de panteons que hi ha, que pertanyen als propietaris d'edificis modernistes de Cardedeu. Un fet que s'ha de destacar és una pèrgola de planta circular orientada al massís del Montseny, un pou circular i una capella, elements que no podien faltar en el cementiri. Per finalitzar la visita guiada, es va fer la lectura d'un escrit de Manuel Raspall, on explicava com havia de ser un cementiri. El cementerio debe ser sentimentalmente artístico, artísticamente triste, constructivamente serio, sobriamente monumental, pictóricamente romántico, decorativamente místico, simbólicamente religioso. Per tancar l'acte, els participants van poder escoltar un tastet musical a càrrec de l'Estanislav Stepanek, al violí i Ferran Saló, a la viola. El mes de novembre és el mes de la poesia per excel·lència a Cardedeu. Des de principis de mes s'estan duent a terme diferents actes dins el festival Poesia a Manta, més conegut com a PAM. Dins d'aquest festival, el diumenge al matí, al pati de Vilapequita, es va celebrar un concert vermut a càrrec d'Arturo Gaya amb el nom La poesia no és tonta. La veu d'Arturo Gaya, acompanyada del so de la guitarra de Paco Prieto i Quique Pellicer, inundaven els racons del pati de Vilapequita amb els seus versos musicats. Vinguts de les Terres de l'Ebre, els tres músics van portar el seu espectacle La poesia no és tonta, el concert vermut organitzat pel PAM. La poesia no és tonta és una antologia poètica, musicada. Alguns musicats per l'Ovidi i la majoria musicats per nosaltres mateixos, que han volgut seguir una miqueta el testimoni dels compositors que han posat música als versos. Intentem que la proposta sigui molt desenfadada, amb molta distensió. D'aquí ve una miqueta allò de la poesia no és tonta, la poesia ho sap tot. O sigui, si t'has pensat que la poesia no t'atraparia, no t'enxamparia, sí, la poesia és capaç d'enxampar-te i d'arribar quan menys tu esperes i prendre't i emportar-se't. Vora la vela que passa cap al mar vincle o al cos sense decantar-nos massa.
Seguint el llegat d'Ovidi Montllor, actor i cantautor de la nova cançó, els tres músics van començar a musicar poemes d'autors, com Joan Salvat Papaseit, Salvador Espriu o Josep Maria de Sagarra. Actualment treballen els versos del poeta Enric Casases. Van començar com a excusa i han acabat seguint el testimoni dels compositors que històricament han deixat més petjada al món de la música. El PAM no el coneixíem i la veritat és que ens sembla una iniciativa fantàstica perquè casualment fa molt de temps que nosaltres també estem dient que necessitem poesia perquè és més necessària que mai, no? És una eina importantíssima per a moltes coses. Jo penso que és una eina important per a millorar la societat, per tant necessitem poesia i necessitem festivals com el PAM. El Festival Poètic de Cardedeu encara li queda el seu plat fort, el Pim Pam Pum, el recital Gamberro, que tindrà lloc dissabte 26 al Tarambana. I per acabar us deixem amb la crònica esportiva d'aquest cap de setmana. L'equip d'handbol masculí segueix imparable i ha tornat a guanyar aquest cop contra el Gavà. D'altra banda, l'equip femení de voley, que tenia les seves esperances posades al partit de l'últim cap de setmana contra el Terrassa, no ha aconseguit girar la seva sort i ha tornat a perdre per 3-16-2. Comencem la crònica esportiva amb bones notícies pel futbol. Victòria per 4-1 pels de Cardedeu, que van marcar grans diferències contra els de Caldes al municipal de Cardedeu. Un partit que començava amb pessimisme, després d'obrir-se amb l'únic gol favorable al Caldes al minut 25, i on el primer gol del Cardedeu es va resistir fins als últims minuts de la primera part i amb la reaparició de Paitu. Però el domini total del Cardedeu es va definir en una segona part on els de casa van poder fer el seu joc per acabar amb el 4-1, que els puja novament a la quarta posició de la Lliga. Pel que fa al futbol sala, victòria per l'equip femení, un ajustadíssim 1-2 al Camp Nou Escorial del Sabadell. Partit on els gols no van arribar fins passat els 40 minuts de jocs i que van obrir les de Sabadell. Per sort, i només 5 minuts després, Meritxell Moragas liderava una remuntada amb dos gols seguits i deixava el marcador amb l'1-2 definitiu. Victòria important que deixa les de Cardedeu al centre de la taula en sisena posició. Pel que fa als nois, derrota el camp del Sant Julià de Ramis per 5-3. Partit amb un arbitratge dur on fins als 4 jugadors del Cardedeu van veure la groga. Un partit que inicialment no es preveia complicat contra un equip que encara no havia sumat cap victòria, però que va saber contrarrestar el joc dels de Cardedeu i portar-los al límit en un partit tens que els fa baixar fins a la desena posició de la Lliga. I els nois del club d'handbol Cardedeu segueixen imparables. Victòria contundent davant d'un Gavà que no sabia com contrarrestar el joc dels líders, que a més jugaven a casa amb el suport de l'afició. 31-18 en un partit on els de Cardedeu continuen demostrant el seu bon joc i que els manté líders de la Lliga amb 5 punts de diferència sobre el Banyoles. En el cas de les noies, aquest cap de setmana no s'ha aconseguit mantenir els bons resultats. Derrota contra el Sant Quirze per 23-27, un partit que ja es preveia complicat contra les segones de la taula. Tot i així, el bon treball fet fins ara fa que les de Cardedeu continuïn en la quarta posició i a només 2 punts del Mataró, que continua líder. I les noies de voleibol no han aconseguit finalment la desitjada victòria. El Cardedeu havia dipositat l'esperança d'una primera victòria en el partit d'aquest cap de setmana, on s'enfrontaven al Terrassa, que fins ara estava a la cua de la taula. Però les nombroses baixes per aquest partit han fet que el Cardedeu no arribés en la millor situació competitiva. Tot i així, l'equip ha sabut plantar cara a un Terrassa que s'emportava el partit per 3-16-2. Pel que fa al hòstbol, contundent victòria dels de Cardedeu per 3-10 contra l'Elit GT a Porqueres. Partit fàcil on tots els genets de Cardedeu van poder deixar petjada el marcador. Amb aquesta jornada, el club de Can Tram continua al capdavant de la classificació, empatats a punts amb el Banyoles. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació podreu veure una nova càpsula del Badacine amb les pel·lícules Propera pell i El porvenir. I tot seguit, un altre Som 3 i tu amb Estúpida Erika. Tornarem dilluns per explicar-vos moltes de les notícies d'aquest cap de setmana, d'on podem destacar el concurs de plats cuinats amb ratafia que es farà dissabte al matí al Tarambana, o la primera fira d'intercanvis d'objectes que es durà a terme també dissabte al matí, organitzada per Cardedeu Autosuficient. Que passi molt cap de setmana. Nosaltres tornarem dilluns amb més informació en directe. Bona nit.